Els dimecres al Guaita, ja ho sabeu, el dediquem sempre a alguna qüestió relacionada amb la salut. Avui, per fer-ho, ens acompanya la Sílvia Díaz, que és llevadora de l'Hospital d'Olot. Benvinguda. Hola. De què ens proposes que parlem avui? Avui parlarem de sexualitat i embaràs. Podem tenir relacions sexuals quan estem durant l'embaràs? Si ens ve de gust, sí. Sempre és el mateix, no? Les relacions sexuals han de ser consentides per les dues bandes i ens han de venir de gust a tots dos, però i tant que sí. Suposo que portem com una motxilla al darrere, social, o la religió, o fins i tot el nostre cos, no? Com ens veiem el cos, que potser ens ho fa preguntar si en podem tenir o no, no? O ens fa dubtar. Però sí, clar, és un dels punts forts de la parella, també, tenir relacions sexuals. I en aquest moment de l'embaràs, doncs, tot això s'ha de mantenir estable i sí, clar que en podem tenir. El que passa que sí que és veritat que hi ha algunes vegades on l'embaràs, doncs, hi pot haver-hi algun risc, com una amenaça de part prematur o risc de sagnat, perquè la placenta està insertada on no toca, o algun problema en el qual des del professional dirà, doncs mira, et recomanem no tenir relacions sexuals en aquest cas. Però no sé que se'ns hagi dit això, res, ben tranquils. No sé si es pot donar el cas en el que perdem el desig sexual. Doncs això depèn molt de cada dona i de cada parella. Hi ha dones que... I moltes vegades també depèn del trimestre en el que es troba. No sé, a vegades el fet de saber-se embarassada, doncs, és com un xoc que pot ser que desgavelli, o les mateixes hormones de l'embaràs que ens fan trobar malament, o que amb aquelles ganes de vomitar, o amb fàstics, clar, si físicament ja no estàs bé, molt de gust segurament que no et ve, no? A mesura que va passant l'embaràs, doncs a altres dones li poden venir altres coses al cap, com això que dèiem de l'autoimatge, no? Trobar-se físicament, doncs, que no es veuen bé, que no es veuen guapes, que no es veuen desitjables, segurament això també influeix. I en ells el mateix, o en la parella, no? La parella, aquella altra persona amb la que ha de tenir relacions sexuals, que s'està transformant, doncs, pot ser que també li variï el desig, no? Però sentim de tot, eh? Sentim dones que en tenen més ganes, dones que en tenen menys ganes, homes que en tenen més ganes amb les parelles embarassades, homes que en tenen menys ganes... Per tant, hi ha de tot. Hi ha diversitat d'opinions, eh? Hi ha diversitat d'opinions, sí. No sé si en quant el bebè que hi ha a dins la panxa pot suposar-li algun problema. A mi no m'ha dit mai cap bebè quan ha sortit. A veure, de fet, clar, al fons de la vagina hi ha el coll de l'úter, i el coll de l'úter és una estructura que és dura, que és gruixuda, que és ampla, o sigui, no es toca el cap del bebè directament. Que això, hi ha homes que fantasiegen sobre això, de vegades, no? De, ui, durant la penetració, no, perquè, ui, li estic picant el cap. Segurament que hi ha un moviment de l'úter perquè durant la penetració hi ha aquest tocar l'úter. Però és una estructura que té una capa muscular molt ferma i que com a molt es belluga, però jo no crec que molesti. I de fet, suposo que qualsevol cosa plaent, hi ha estudis d'això, que qualsevol cosa plaent per la mare també repercuteix en el benestar del nen. Si la mare està contenta, si la mare està això realitzant una activitat que li provoca un plaer, el bebè també sent aquest plaer. Llavors, segur que no. Que no hi ha problemes per al bebè. No hi ha problemes per al bebè, a menys que el que hem dit abans, no? Que hi hagin aquestes recomanacions, però no. No sé si amb la panxa, per això, imagino que sí que... Sí, potser en aquests casos, potser aquí és potser pitjor, no? Si es continuen utilitzant postures típiques de la parella a sobre, clar que la panxa es pot apretar i tot això. Normalment és un període, el període de l'embaràs, on la creativitat sexual augmenta. Perquè has de buscar noves posicions, noves maneres per estar còmode, no? I bueno, la sensibilitat és diferent també en la dona, no? Sent la vagina també diferent.
Bueno, i això pot influir en... Bueno. És un bon moment per explorar, sí, no? I per, sí, i per, sí, per deixar volar la sí, creativitat, és que deies com, tu. És diferent, és un moment molt diferent de la parella, clar. Pel que fa a la depilació, no sé si ens podem depilar. Això és una pregunta, a veure, poder-nos depilar? Sí, ens podem depilar sempre. Recomanable, doncs, no fer-ho. Per temes higiènics, tot i que la, bueno, ara hi ha com una moda, tothom ve depilat, o pràcticament tothom, i la gent ho fa per motius higiènics. Perquè... Bueno, és que és el que estava pensant, clar, això em xoca molt amb el, que, la sensació... el missatge que normalment rebem, que és que és higiènic depilar-se. Higiene vol dir neteja, una cosa és rentar-se, això evidentment, no? Però el fet de que hi hagi pèl és una protecció pels nostres genitals. Mm-hmm. Llavors, clar, si aquesta depilació es fa a més amb una fulla d'afaitar, amb una gilet, no? Que et puguis fer petites ferides a la pell, doncs això queda molt exposat. Vull dir, és una zona molt sensible i que no seria el més recomanable depilar-se. No ja durant l'embaràs, sinó sempre, no? Nosaltres ho diem a vegades així rient, no? Pentinat està bé, pentinadet, no? Però no cal, no cal. I hi ha gent també que es pensa que, bueno, que a nosaltres, els professionals, ens afecta això, no? De si va depilat o no va depilada, o fa com brut no anar depilada, i res d'això, tot el contrari, vull dir, nosaltres aquesta part més natural del cos l'entenem així tal com és, no? I allà on hi ha pèl, vull dir. I una altra cosa que tampoc, que penso que no hi pensem gaire, és el fet aquest de depilar-nos, no? És d'alguna manera com si infantilitzéssim els genitals. És una cosa que, no ho sé, a vegades em fa pensar, això, no? De fet, o sigui, lo millor seria, sí, cuidat, però no. Però no depilat. Per estar còmodes, eh? Per estar còmodes, perquè evidentment és una part del nostre cos que també ens la veiem i també ens agrada estar-hi bé, no? Llavors, doncs, que ens sigui còmode a nosaltres i que ens agradi a nosaltres. Però aquesta, com aquesta necessitat de... L'he de depilar perquè he d'anar al metge, o perquè la parella, per això... Jo crec que això ho hauríem de, desterrar una mica. Però en el cas de l'embaràs, llavors, tampoc no hi ha diferència, no? No, és el mateix, és el mateix. Sí que veiem això, que hi ha dones que et diuen «Ai, és que no m'he depilat». I no, nosaltres no hi ha cap obligació de depilar-se, ni per parir, tampoc. No ha de ser una preocupació. No. No sé si la utilització d'anticonceptius o preservatiu durant l'embaràs a l'hora de tenir relacions sexuals clar, és convenient o no? El preservatiu sempre l'associem amb la prevenció de l'embaràs, no? Per prevenir un embaràs. Però no ens hem d'oblidar mai que el preservatiu és per prevenir malalties de transmissió sexual. És el mètode més eficaç que tenim per prevenir malalties de transmissió sexual. Llavors, clar, si aquest embaràs és dins d'una parella estable, doncs, evidentment, no cal utilitzar-lo, no? Però ara tenim moltes dones que tenen embarassos elles soles, que s'han fet una fecundació artificial i que poden tenir parelles diverses també durant l'embaràs. I en aquests casos sí que seria recomanable que si tenen relacions esporàdiques o si es tenen relacions esporàdiques durant l'embaràs, doncs que amb penetració que s'utilitzés el preservatiu. No per prevenir l'embaràs, que ja no s'hi pot quedar, però per prevenir malalties de transmissió sexual sí que és important. Ara estava intentant recordar el programa en el que amb la Lídia Olochus van parlar dels sistemes anticonceptius. Imagino que el preservatiu deu ser gairebé l'únic que podem utilitzar en cas de que estiguem embarassada per prevenir malalties de transmissió sexual, no? I tant, sí, sí. Tots els altres tenen algun component. Penso que aquest concepte és molt important, no? Donar-lo, perquè moltes vegades és... Si no et pots quedar embarassada, per què hem d'utilitzar mètode, no?
I tant si estàs embarassada com amb dones que tenen la menopausa o que ja no es poden quedar embarassades, no? I això ho hem de tenir molt clar, que és el millor mètode per prevenir malalties de transmissió sexual i en el cas de que hi hagi doncs, una certa promiscuïtat o relacions amb diverses parelles, doncs clar, jo crec que és important tenir-ho en compte. No, però el volia dir jo. Si el que volem és estem tinguent relacions sexuals embarassades fora d'una parella estable, per evitar les malalties de transmissió sexual, hi hauria altres anticonceptius a banda del preservatiu? No. No, perquè els altres inclouen algun component... Hi ha un contacte directe amb els altres anticonceptius, no? Amb les pastilles, o amb el DIU, o amb els altres anticonceptius, hi ha un contacte directe, i aquí el que estem evitant és aquest contacte directe entre les dues, entre la parella, no? Que és el que ens permet assegurar que no hi ha transmissió. Doncs, Sílvia, moltes gràcies per explicar-nos una mica com hem d'abordar tot el tema de la sexualitat durant l'embaràs. Ens veiem d'aquí unes setmanes. Molt bé. Nosaltres ara és moment de fer una pausa i ja sabeu per això que de seguida, d'aquí molts pocs minuts, tornem. Fins ara.